apassionada buscant la felicitat, no s'adonen que no és tan complicat. És viure cada moment i disfrutant del present sempre. Ja no perdis més el temps badant i busca un instant màgic que et posi content. Instant màgic per tota la gent. Instant màgic, instant màgic. Instant màgic pot ser aquest moment. I si ets d'aquests que esperen que tot es faci sol, o no, que tot s'arregli però amb el mínim esforç, llavors diràs que no tens sort, que la vida t'ha maltractat. Segueix segut esperant la felicitat, si en realitat tu tant la vols, busca-la. Viure el present és el secret i ser una persona justa, optimista, sobretot gens conformista. En cap cas ha de ser tràgic, aprofita un instant màgic. Instant màgic que et posi